Ja és als quioscos la revista L'Escalenc corresponent a gener de 2010, un exemplar que dedica la portada a les festes de Nadal amb fotografies dels Reis d'Orient i a la mostra d'artistes escalencs. A l'editorial s'aprofita el canvi d'any per demanar actituds diferents i saber aprofitar les oportunitats per fer un bé comú i no pensar només en un mateix, fent referència a la corrupció. A la bústia, Maria Gràcia Vidal dubta de la necessitat de fer el recull d'actuacions urbanístiques dels últims 15 anys encarregat per l'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, per demostrar transparència. La regidora de Serveis, Ramona Viella, respon a un article de l'edició anterior de la revista on s'acusava el consistori d'agafar una empresa de fora per la neteja municipal. Al full obert, l'alcalde de l'Escala parla del llibre virtual i de com estan canviant els hàbits a l'hora d'escollir el format de lectura. No falta a la revista el poema d'en Benet Poc i una nova entrega de Bocins del món de Joan Barceló, passejant-se per l'antiga Iugoslàvia. Al mar de fons hi ha una carta als Reis de Lluís Carbó, com sempre, amb un contundent contingut de fons que passa per l'educació, l'ecologia o l'ètica. A Històries i Cabòries, Lluís Colomeda presenta la segona part de l'article Paraula de difunt. Un altre Lluís, el mestre Lluís Albert, recupera i recorda revista a revista el llegat de la seva tia, Víctor Català, aquesta vegada explicant la influència de Miquel Sitjar i Sobrevila en l'obra de Caterina Albert. Encara al full obert, Mercè Bellfort presenta el text El lloro. Jordi Piqué a l'Escurça continua repassant el curs 79-80, en la que és la 8a part. També presenta proposta a la revista de gener el fòrum L'Escala Empúries, que publica el text sencer d'una petició demanant més protecció per l'entorn que envolta Empúries, fent especial referència a les obres de l'hotel. Al record de l'any 39 es dedica l'article de Pere Joer demanant reconeixement i memòria pels fets tràgics d'aquell any. El full obert s'acaba amb 2 articles més, un sobre el referèndum per la independència que es farà a l'Escala el proper 28 de febrer i un altre sobre l'Hotel Empúries, aquesta vegada escrit per la presidenta d'Esquerra Republicana a l'Escala. Les pinzellades d'història local de Ricard Guanter al 1908, el noticiari, el lleure i els esports porten a les fotografies dels escalencs d'ahir i d'avui, als grups d'antany i a l'acudit d'en Vilamitjà. Els Reis d'Orient, essent conscients de la crisi econòmica, van carregats repartint dosis del que més s'està retraient ara mateix a la classe política.